Heu seguit l'entrevista al Jordi Cuixart? L'heu pogut veure i escoltar-la sobretot? Laura, com ho has vist? Ràpid, us demanaré un titular així ràpid i després hi aprofundirem. Bueno, m'ha semblat molt romàntica i poc pràctica, no? A mi hi ha dues coses que m'han cridat bastant l'atenció. Una que ha parlat del 80%, que hi ha un 80% a favor de votar en un referèndum. És una xifra que es diu, jo crec que és com un mantra i m'agradaria saber si és veritat, perquè si atenem els resultats de les eleccions no hi ha un 80% de gent que voti a formacions que vulguin un referèndum. I menys després del Brexit crec que els referèndums no tenen gaire bona premsa, no? Però també una altra cosa que ha dit que m'ha semblat molt interessant és que ha dit que la desobediència significa acceptar la pena. I per acceptar la pena el primer que s'ha de fer és estar disposat a dir-li al jutge el que has fet. He de recordar que el Jordi Cuixart, com el Jordi Sánchez, a una de les primeres declaracions davant del jutge van renunciar a la via unilateral. I per tant, això no vol dir ser conseqüent amb els teus actes. Entenc que parlava de la desobediència civil, en aquest cas, Jordi Cuixart. Sí, la desobediència vol dir que has d'acceptar també la pena i, per tant, dir la veritat i ser coherent fins al final amb els teus arguments. Laia. M'agradaria comentar una cosa, això de que el 80%, si tant dubtes tenim sobre els percentatges, votem, posem les urnes i votem. De fet, votem cada any. O sigui, cada 2 anys estem votant pràcticament a Catalunya. Bé, fem una cosa. No ens barallem els percentatges, sortim, posem les urnes i tothom pugui votar. Les urnes s'han d'estar regulades. Laia, fem el comentari de l'entrevista, a veure què t'ha semblat.